Hola, patapums, què tal? Com veieu, no tinc el mateix fons de sempre en els vídeos i és perquè estic en la Casa de la Cultura d'Almassora. Estem així en l'estrena mundial d'Arts 2049, era? Sí. I estem res, n'hi ha molta expectació. Si podeu veure tota la gent que n'hi ha així, ens han dit que igual venen unes 1.000 persones a veure esta pel·lícula que han fet els alumnes de l'Escola de Música d'Almassora. Moltes expectatives, que segur que està tot genial. Estimat habitant d'Ars, estàs a punt de conèixer d'on vens per a poder entendre cap a on anem. Estimat habitant d'Ars, aquesta és la teua història. Estem així en Almassora perquè ens han convidat formalment a vindre a l'estrena mundial d'Arts 2049, que m'agradaria que vosaltres, que heu sigut com l'equip directiu d'aquest projecte, m'agradaria que me contareu com va sorgir, ja ho hem vist, no? Per espontaneïtat de les alumnes. Com vas viure això? Bueno, pues el primer dia de clase de llenguatge musical, yo entré a clase... En setembre, el primer dia? En setembre, el primer dia, o sea, però real, primer dia de clase. I, bueno, ja ho heu vist en el vídeo, les dos alumnes que estaven en clase me diuen Xusa, tenim una idea per al projecte d'aquest curs, perquè normalment fem un projecte col·laboratiu entre tota l'escola i tal. Exacte, això anava a preguntar-te, i sou una escola que feu un projecte, totes les especialitats, Sí, des d'iniciacions, ha hagut anys que hem inclòs també als nadons, perquè també hi ha nadons, però sobretot des d'iniciació 3 anys fins a elemental, diguem. Això és el grosso del projecte que solem fer. I normalment com solia ser el projecte? Solia ser d'esta magnitud o no? L'any passat ens vam iniciar un poc de lo que solíem fer, que ja va ser un teatre, va ser mescla entre teatre i escenes gravades. El musical estava gravat i els xicotets ixien cantant en directe i n'hi havia una part de teatre. I els altres anys era un conte musicat, normalment. I tu com a director creatiu, no? T'ha tocat ser director creatiu. I com és que t'ha tocat ser director creatiu? Pues no sé, la veritat és que suposo que tenim ganes de fer coses, veus la il·lusió dels xiquets i si no que assumir la direcció, pues assumís i se llegeix llibres, se investiga sobre com se graven pel·lícules. Això anava a dir-te, dic, perquè tu no hauràs après també moltíssimes coses durant aquest procés de creació, no? Totalment. Jo quan era un xiquet feia pel·lícules amb la meva germana, però caseres. Sou uns artistes, jo el seguís per Instagram i em seguiu, lo sé, que és una passada. I ara pues, hem hagut de llegir llibres, estudiar materials, saber com se fa un guió, saber com se fa un guió tècnic,
un storyboard, les gravacions, la cosmogonia, l'escript, o sigui, n'hi ha tantes coses. I com a l'experiència d'aprenentatge, creus que és un mètode? És a dir, podríem considerar-ho un treball per projectes, que ara està tan de moda. Quina és la sensació? ¿Cómo lo ves? ¿Positivo? ¿Vale la pena tantas horas que les hemos dedicado? Bueno, yo voy a hablar en castellano. Tú castellano, claro que sí. No parlo valencià. Pero a ver, nosotros nos ha pasado como en la película. En la película cuenta la historia de unos niños que son invadidos por la matadoxia, que es algo muy malo, que es la envidia y todo lo que tenemos los seres humanos. Y eso justo es lo que nos ha pasado. Nos han caído en una cueva, nosotros hemos caído en una cueva, hemos tenido unos periodos de oscurantismo brutales. Se llegó un momento en que pensábamos que no se hacía, pero hasta que dijimos, bueno, se hace. Y fue increíble porque los niños fue un profesionalismo y una cosa tan brutal que es que tú los veías y tú preguntas, es importante, pero es que ves a unos niños que normalmente ves que están detrás de bambalinas, que no son... y han pegado un subidón. Canvien, creixen. És que els veus creixen en projectes. Y si estos proyectos no hacen crecer a la persona, es que yo no sé qué los hace crecer, porque es la verdad, impresionante para nosotros también, emocionalmente ha sido de lo mejor que nos ha pasado como docentes, creo yo, bueno, al menos a mí por lo menos, nunca había habido una experiencia como esta y me ha parecido que el trabajo ha valido la pena con creces. Qué bonito. Qué guay, qué guay. Por tanto, ¿habrá segunda parte? ¡Ups! No ho sé, veurem què ve. Bueno, i jo, sobretot, com a ja curiositat, com ha sigut la resposta també per part de... Perquè heu implicat absolutament tota la gent, la composició de les peces, assajar les peces, la implicació dels pares. Este procés com se dirigeix també? Com t'ordenes mentalment per a fer-lo? A dia d'avui n'hi ha 78 documents de comunicació escrits, enviats, per a gestionar totes les parts, evidentment, en molta cura de no deixar-nos a ningú fora. La resposta dels pares també ha sigut brutal, o sigui, sense l'ajuda d'ells no haguem pogut fer res, però literal, perquè... Va ser totalment un clic. Quan vam obrir als pares, nosaltres estàvem dient, ostres, la pel·lícula, que difícil, però va ser obrir als pares i va ser, uau, de repente el pare que sabia fer maquetes, el pare que sabia maquillar... Quan la comunitat de les famílies entra dins del projecte educatiu és espectacular. Podem dir que innovar, que treballar per projectes, ja podríem anar deixant un poquet a part l'educació tradicional i veure tots els beneficis que ens aporta treballar per projectes? A més, és que això és el que tu has dit, no? N'hi ha part musical, el grosso de la banda i de l'orquestra són xiquets de primer i segon d'elemental. Han vingut els de tercer i quart a ajudar, però com que ells formaven part d'actors i actrius, escenografia, han vingut a recolzar. Però realment els que estan tocant són els xiquets de primer i segon elemental. Espectacular. Esta película, que se tenga en cuenta que no solamente todo fue hecho por alumnos, padres, profesores, sino que ha sido presupuesto cero, récord de peli, porque él me decía hace 2 semanas no había peli. Hace 2 semanas. 2 setmanes. Tot el muntatge de vídeo, inclús el making of, perquè les últimes 2 setmanes vam fer l'última gravació. És a dir, ha sigut totes les últimes 2 setmanes. Estàs bé? La meva sincera enhorabona, de veritat. Jo crec que projectes així hem vingut per a que mostrar-lo també a la gent. És molta feina, sí, és molta implicació, però jo crec que després el resultat t'ompli tant i veus com creixen els xiquets i les xiquetes i com ho han gaudit, que ho cura tot, això. I la xiqueta que diu, com t'ha canviat la vida? Què has sentit? Diu, estic més alta. Estic més alta. Hay una frase que dice que es pero grans y temerosos pero valents. Es que tal cual. El guió, realment la idea original és del grup de llenguatge musical que va proposar la idea, que van estar un trimestre sencer i si de llenguatge musical corrents a la classe d'Enric, ja tenim la següent idea, vull dir que realment al final el que volen ensenyar és també d'ells, lo de todos juntos más bonitos. De todos juntos más bonitos. Bueno, doncs això, la meva sincera enhorabona i esperem la segona part o no, o el següent projecte de l'Escola de Música d'Almassora que té molt bona pinta. Adeu!
estic nerviosa perquè els protagonistes de la pel·lícula estan per així firmant autògrafs i me dona molta vergonya demanar-los un autògraf. Però jo crec que hauríem de lluitar per els nostres somnis i aconseguir autògrafs dels protagonistes, veritat? Càmera? Pues anem allà. Bueno, va, aquí li demanem autògrafs. A todos. Hay que estar disponible porque están todos. Sí, están todos a tope. No, que ràpida, estàs practicant. A veure qui me queda per així. I que bonic quan deixes fluir metodologies actives i vivencials que permeten als xiquets ser els autèntics protagonistes del seu aprenentatge.